Isidre, acaba de trucar control central. Sembla ser que hi ha un eixam volàtil al municipi del Prat. Haurem d'anar a valorar perquè està en un arbre, on alçada aproximadament uns 3 metres. Sabem si tenim accessibilitat? No, creu que no. No ho sap clar, haurem de fer una primera inspecció. I si cal, activar l'autoscala del parc de l'Hospitalet. Perfecte, sortim, Xavi, sortida, gràcies. Vinga. D'acord, rebut, control. Surt a 14:30 amb 5. Vale, aquí a l'esquerra deu ser per algun d'aquests, Número 50. Els veieu balisat? Sí, 56, vale, perfecte, aquí el veiem. Doncs atura't aquí al costat del container. Aquí el veieu. Mira, està aquí penjat, a sobre del cotxe. Mira, superfàcil. Perfecte. Tenim un eixam aquí. En teoria ens han dit que estava a 3 metres. S'ha posicionat a 2 metres. Això vol dir que s'ha mogut, Quico? Ell sol s'ha mogut, ha buscat un lloc millor i li ha agradat aquest lloc i s'ha posat aquí. Suposo que és per la incidència del sol. Perfecte. Vale, Quico, t'estàs canviant ara per fer l'eixam. Com el faràs, aquest eixam? Aquest eixam en principi és bastant senzill perquè el tenim quasi bé a peu de terra i l'únic que no tenim el factor en contra és l'hora, que encara hi ha massa sol i hi ha moltes abelles en moviment. Però què passa, que l'hem de fer perquè està a la via pública i enmig d'un carrer? Està enmig de la via pública, penjant d'un arbre i hi ha una cera que està totalment tallada perquè no hi accedeixi la gent. I com ho faràs? En principi posarem la caixa sota amb les tisores d'esporcar punt per tallar la branca i serà acostar la caixa cap a dalt, tallar la branca i tapar la caixa. I llavors esperarem una estona que vagin entrant les 4 que queden fora, que vagin entrant dintre. Perfecte. Puja tot l'alta fe. Y las bases no, la baixada poco a poco amarrar. Poco a poco, que está molt alterada, poco a poco. Vale, yo baixo una miqueta, Ves baixant, ves baixant. Baixo. Vale, tranquil. Prepara el precinto. Ja el tinc. Vale, ara deixes poco a poco. Doncs va, que la deixo Sobre la caixa. Posa-la sobre taburet. Sobre taburet. Aquí. Tapa. Está bien. Sí. Cierra la piqueta, ya está. Ojo, ya está la piqueta, ¿Otros en la valla? Vale. Perfecto. ¿Y ahora deixa? Queda la branca aquí. Hòstia, dramàtic, Avui les abelles no tenen ganes de picar-ne. Això vol dir que... Bé, doncs ara ja tenim l'eixam recollit i ara només esperem un quart d'hora, 20 minuts, a que acabin d'entrar les 4 que queden fora i ja procedirem a tancar la caixa i recollir i cap a casa. Molt bé, Quico, i ara ja? Què estem fent? Mira, ara ja estem a punt de tancar la caixa, ja han passat els 20 minuts, ja pràcticament no n'hi ha, n'hi ha 10-12 volant per aquí fora. I si t'hi fixes, aquí a la piquera en tenim 4 abelles que estan marcant a les altres que venen de fora on està la reina. Vull dir que ja els estan indicant on han d'anar. Ara procedirem a tancar la piquera. La piquera en cap tindre cuidado. Entra, va. Ja les tenim a dintre, tanquem la caixa. Molt bé, i ara què farem amb les abelles? I ara amb les abelles, ara tapem bé la caixa i farem 4 forats. Farem 4 forats a la caixa perquè puguin respirar i ens les endurem cap al parc. I ja tenim avisat a l'apicultor que ens les vindrà a buscar per endur-se-les cap al seu apiari. Molt bé. Mira, fica aquest costat el material.